Brunyola es convertirà de nou en la capital catalana de l'Avellana amb la celebració de la 30a edició de la Fira, que se celebrarà els dies 4, 5, 6 i 12 d'octubre. A la presentació de l'esdeveniment celebrat a la seu de la Generalitat de Catalunya a Girona, l'alcalde de Brunyola ha destacat la col·laboració i l'esforç de tots els participants per dur a terme aquesta commemorativa edició, que inclourà actes especials en honor a aquest important aniversari. Ja fa vora un any doncs, que vam dir que l'any dels 30 anys havíem de fer alguna cosa especial, no? I hem buscat alguna sèrie d'actes que alguns que s'havien deixat de fer i que els hem recuperat i d'altres que són nous per poder fer una fira una mica diferent. Això també ens ha compromès una mica més a l'hora de costejar aquesta fira, però per sort doncs, tant Consell Comarcal de la Selva com Diputació de Girona ens han pogut ajudar i els han pogut fer realitat. Alguns doncs, són des de la gravació d'un documental de commemoració de 30 anys de productes d'avellanes a la selva. Tenim una exposició fotogràfica també que commemora els 30 anys de la fira des de la primera fins a l'última. Incorporem l'espectacle de Bona gent de Quim Mas Ferrer, una cursa popular que anys enrere s'havia fet i que aquest any recuperem, i un taller de cuina amb el xef Arnau París, que també estem segurs que agradarà molt i que serà molt interessant. Tots els indicis que tenim, tots els productors que parlem, estem veient que hi ha una reducció molt important de la producció, que estimem amb una producció que serà el 30 o 40% d'un any normal. I les causes, bàsicament, també hem d'acabar-ho d'estudiar, però bàsicament serien degudes a la calor extrema que vam tenir l'estiu passat, que va danyar la floració de l'any present, i també segurament altres factors que encara estan per determinar, com seria segurament un fred molt tardà que vam tenir a la primavera. No ho sabem encara, estem estudiant tot el que ha passat aquest any. Un conreu que està a cuidados intensius, doncs aquí ningú vol entrar perquè no hi veu futur. Llavors la gent jove està marxant del sector i l'única opció que se'ns ha acudit fins ara, que està funcionant bastant bé, és fer nosaltres mateixos l'elaboració. És a dir, nosaltres tenim un producte que el conreem molt bé i a partir d'aquí no el venem a indústria o cooperativa, sinó que el transformem nosaltres mateixos i l'oferim directament al consumidor final. Això sí que ens ha portat un plus i és l'esperança de futur que tenim. És un sector que ens preocupa perquè és un sector envellit i per tant el que hem de procurar és que hi hagi relleu generacional, no? I en aquest sentit doncs, el que hem de fer és animar els joves a través de les escoles d'agricultura que tenim a Santa Coloma de Farners, tenim a Monells i també tenim a Olot, a l'escola d'agricultura, doncs d'animar aquests joves doncs, que s'incorporin a l'àmbit rural i que per tant alguns d'aquests puguin anar a la selva a tirar endavant algunes explotacions d'avellaners. És una fira que ens sentim molt nostra, eh? Hem de pensar que Brunyola és la capital de l'avellana Girona, però dels 10 municipis productors, 8 són de la selva, per tant el Consell Comarcal hi ha de ser-hi, també per recolzar els pobles petits, i el suport es concreta amb tot el que és, per exemple, la difusió de la producció del cartell, la difusió d'aquesta mateixa roda de premsa, tot el que és temes logístics, la nostra brigada, el nostre personal, els hi dona suport. Saps perquè diners no en tenim gaires al Consell i el que fem és donar molt suport logístic amb els mitjans que podem. La inauguració serà el divendres al vespre i tindrà la participació dels alcaldes i regidors dels 26 municipis de la comarca. Tots plegats donaran el tret de sortida a un cap de setmana ple d'activitats dedicades a reivindicar el producte local i a posar de manifest el gran valor d'aquest apreciat fruit sec com és l'avellana de Brunyola.